Graduar-se a la Universitat Pompeu Fabra és un autèntic repte. Un camí ple d'obstacles i de premis. Però digueu-me, sou uns autèntics UPF maníacs? La sang de Pompeu Fabra corre per les vostres venes? I el més important, creieu que sou mereixedors del vostre títol universitari? És el moment de descobrir-ho. Senyores i senyors, benvinguts al concurs universitari més exigent de Catalunya. Comença el Pompeu Prix! El meu primer dia a la Pompeu va ser un autèntic desastre. Ho recordo molt maco. Jo estava molt nerviosa. No estava pas nerviós, estava molt content. Vaig arribar tard. Vaig perdre. Em vaig equivocar de classe. Bueno, que no t'ubiques, no? Respon ràpidament. Què és més fàcil? Aconseguir el títol universitari o entendre la numeració de les aules de la Pompeu? Entendre la numeració de les aules de la Pompeu és molt complicat. La flipes. Són molt complicats. Tens tres parts, no? L'edifici, la planta i la classe. Ai, em sento poc tan complicat. Si hagués de definir la Pompeu amb una paraula, crec que seria sacrifici. Familiaritat. Diversió. Ambició. Casa. M'he passat més temps aquí que a casa meva. Si no vius la Pompeu, no aproves. És que és així de clar. 9:30 classe, luego 2 hores en classe, otra classe. Tard a tot arreu. Prova de talent. Vull que m'ensenyis com ho fas quan arribes tard a classe. Bon dia. Ja seus. Nombre de carpetes que la Pompeu t'ha regalat durant tota la carrera. Una. La carpeta es como la muestra de que ibas a la Pompeu, ¿no? Yo creo que hay gente que si se la pudiera poner en la frente, se la pone en la frente. Hay que estar orgulloso de la Pompeu, así que todos estamos unidos. Hostia, tú eres de la Pompeu, yo también, tal. Sí que hay algo, Pompeu, que nos uneix. Prova visual. Qué Mira't aquestes tres fotografies. Vale. I digue'm en quin campus creus que estudiaria cadascun d'aquests personatges. El número 1, òbviament, és Ciutadella. Quan la gent et diu els de la Pompeu són uns pijos, es refereixen als de Ciutadella. El segundo diría Poble Nou, porque son más alternativos, más modernillos, más bohemis. El tercero, Guiri, que ha venido de Erasmus y que está un poco perdido, Ciutadella. He fet Erasmus. A Suècia. A Londres, Londres City. California, San Diego. A Liverpool. Vete a cualquier sitio, te lo vas a pasar bien. És una altra experiència, et fa créixer molt. I sobretot veure altres coses, però després tornar aquí. L'espai on més temps he passat, jo crec que és obligatori dir la plaça, Gutenberg. El sol, Torranta. I crec que són dos llocs que s'han de compaginar al 100%, perquè si no, fer 50-50. Por desgracia, que yo creo que un poco más la biblioteca que el bar. Sense dubte, la biblioteca. Fent fotos de postureo, també. No m'escondo. És diària la foto que travessa històries d'algú estudiant a Ciutadella. Has de fer la foto. O sigui, si ningú sap que has anat a les aigües, no has anat a les aigües. És un lloc com una església, no? Aquí hi ha un espai, accents petit i l'espai és màgic. Amb quin màgic nom és coneguda, per alguns estudiants, la Biblioteca de les Aigües? Hogwarts? La cola que hi ha en les aigües, uf. Té gent que ni és de la universitat. Tu arribes, veus un munt de papers, però zero puestos. Vull dir, hi ha vegades que no veus ningú. De ràbia dices, este que se piensa que va a aparcar aquí hasta que el quiera, no? Tendrían que poner una zona azul de la Pompeu o algo. No ho feu. Prova duïda! Vull que escoltis això i em diguis què et recorda. Què és aquest soroll? Sí, le doy, Sí, clar que em sona. Hombre, estos son los típicos animales que los escuchas estando en clase. Però, quin animal és? Yo creo que es elefante. ¿Es una foca o qué pasa? No sé, un monstre. És el lleó del zoo. Molt bé! Estàs adormint a classe i sona el lleó i dius, vale, m'he despertat. El café, per treure's una carrera, és essencial. La gente vivía con el café pegado a la mano, como si fuera un superglue. En prenia 3. 3 o 4. Máximo 4 o 5. El café está al mismo nivel de importancia casi que los apuntes. Els apunts els deixo amics. Però hi ha gent que no els deixa. Hi ha gent que és molt rata. Mercat negre de punts. No te puedo decir nada. Yo no sé si això serà veritat. És una llegenda urbana, eh? Yo he vendido 40 euros el apunte a 10 personas. Ah, que saca pasta. Emprendeduria. Passem ara a una pregunta amb quatre opcions de resposta. Què és més dur? A. Travessar el desert amb anorac.
B, pujar a l'Everest amb crocs. C, trepitjar una peça de Lego. O D, la setmana 10. D, sens dubte. Lo que pasa con la semana 10 es que nunca las has contado. Arriba sense avisar. De repente llegas y es una historia que pone setmana 10. I tu, en quin moment ha passat això? Dices, ¿cómo que semana 10? ¿Qué es esto? Dices, hostia, que tengo el examen la semana que viene. I no has fet els treballs que havies de fer. Se acaba tu vida social. Palillos en los ojos. No parar, no parar, no parar. Nosaltres més estem plorant que no estudiant. Cuando acabamos exámenes, que bajas al patio y en una mesa hay más cervezas que gente sentada. ¡Prova de ball! Y la gente poniendo música, pidiendo birras y un ambiente de puta madre. La gente de todas las carreras. Y eso es como la isla de las tentaciones. Son festas impresionantes. ¿Cómo es diu la mascota de la Pompeu Farra? Pompis. Farro. Prova d'habilitat. Has d'aguantar en els teus braços tots els tàpers que t'has menjat al llarg d'aquests 4 anys. Nunca me encontré un tàper que diga que era apetecible. Casi todo era bastante asqueroso. Els has d'aguantar amb força i quan no puguis més, surt corrents i fuig. Una sopa a ple juny i portava ketchup i maionesa dins de la sopa. L'hora del dinar és... m'encanta. Última pregunta. Una de difícil, difícil. Que si l'encertes, t'endús el premi. Però m'ho has de dir perfecte. Què és el programa Alumni? Amb quantes paraules? És un programa completament gratuït. I és pues, gaudir dels avantatges de la universitat, però ja no sent alumne de la Pompeu. Els mateixos drets, des de correu a CRAI, a poder llogar espais. T'ajuden també pues, a trobar una feina. A través del campus treball. I encara hi ha 1000 avantatges més. Mantenir el contacte amb antics companys, fer créixer la xarxa UPF, ser ambaixador de la universitat pel món. En conclusió, que això no s'acaba aquí. Estoy contento de terminar, però sé que voy a echar muchísimo, muchísimo de menos la universidad. El que més trobaré a faltar són els amics. Segur. Els amics són com la base primordial i fonamental de que et puguin ajudar, que et puguin estar al teu costat quan tens problemes. Gent amb la que riure, amb la que plorar. Toda esa unión, en el fondo, se va a echar mucho de menos. A la gente, la vida universitaria, lo que supone la esencia, que para mí es la gente de la Pompeu, es lo que más vas a echar de menos. Voy a echar de menos el sentirme niña, niña. En plan de eso. Solo estudiar y fiesta. Pero claro, no, porque hay que madurar. Afronto el futuro amb il·lusió. Amb una mica de por. Tengo muchas ganas de lo que va a venir, creo que son todo cosas buenas y la Pompeu m'ha dado las herramientas para que así lo sea. Noies, nois, sou uns autèntics UPF maníacs. Ho heu aconseguit. Aquí teniu el vostre premi. Ja sou graduats. Enhorabona! Des del primer dia em sento molt orgullosa i dic amb totes les lletres majúscules que estudio a la Pompeu. Moltíssima sort, nois. L'estimo molt i que gràcies per aquests 4 anys. Per mi ha suposat una experiència inolvidable. Enhorabona a tots. Me siento súper orgulloso de ser de la Pompeu y de esta universidad tan increíble. El campus, la gente, como aquí, en ningún sitio. Ai, se m'ha escapat una llagrimeta. Moltíssima sort i ens veiem en la pròxima edició del Pompeu Prix. Conduirà l'acte Marta Vives, periodista i antiga alumna de la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia a tothom. Benvinguts, graduats, graduades. Us saludem i agraïm la vostra presència avui aquí. Saludem també els familiars i els amics que us han acompanyat al campus i que segueixen l'acte des de les aules i saludem finalment també a tots els familiars, amics, membres de la comunitat universitària que ens esteu seguint des d'internet. He de dir que em fa molta il·lusió ser avui aquí amb vosaltres compartint aquest moment que som molt conscient que és molt important per vosaltres i que marcarà un abans i un després de la vostra carrera universitària. Mireu, avui celebrem el 27è acte acadèmic de graduació de la Universitat Pompeu Fabra, que compta, com sempre, amb la col·laboració del Consell Social. Els actes de graduació simbolitzen el final d'una etapa, simbolitzen un adéu, però nosaltres avui no volem que us centreu en això.
Volem que us centreu en tots els anys que heu compartit a la universitat. Aquest audiovisual magnífic que acabem de veure és només una petita mostra de les vivències, de les impressions, dels cafès i dels records que pel vostre pas de la Pompeu. I, de fet, m'ha sentit sentir riures. Per tant, segur que alguns dels protagonistes que sortien en aquest vídeo, en aquest magnífic vídeo, estan asseguts potser entremig de vosaltres. Aquesta graduació d'aquest any és una mica diferent de la dels altres anys. Diferent perquè aquest any celebrem conjuntament la graduació de les promocions 2020 i 2021. És per aquest motiu que enguany sou 3.000 graduats i graduades que assistireu entre ahir, avui i diumenge als actes de graduació. Els que rebeu el diploma en aquesta sessió sou els graduats i graduades en traducció i interpretació, en llengües aplicades i en el doble grau en traducció, interpretació i llengües aplicades. Per cert, que en aquest acte es graduen també els traductors i intèrprets en llengua de signes catalana i és per aquest motiu que l'acte està sent interpretat en llengua de signes, tal com heu pogut comprovar. Enric, és un honor tornar a compartir escenari amb tu. I feta aquesta benvinguda, l'acte ara continuarà amb la lliçó de graduació a càrrec de Xerezade Soria López, que és graduada en traducció i interpretació per la UPF el 2004. La Xerezade és traductora especialitzada en traducció literària i audiovisual i la seva lliçó, que ara escoltarem, porta per títol Carta oberta als traductors i lingüistes novells. Jo no sé vosaltres, després de veure aquest vídeo, m'entren ganes de tornar a estudiar a la Pompeu. Bé, abans de res, com ja ha dit ella, és un honor estar aquí. És un immens plaer estar entre aquestes dues promocions aquest any, perquè sempre he sentit un fort lligam amb la Pompeu i bé, recordo els meus anys amb això, no? Amb molt d'afecte. No voldria pontificar avui, no és el dia, però sí que avui m'agradaria parlar-vos del meu camí professional, que segurament serà el vostre quan acabeu, no? Bueno, de fet, ja esteu donant les primeres passes, segurament. És un viatge emocionant, evidentment, tot i que no tot és de color de rosa, no ho pot ser, oi? Mireu, per mi, quart de carrera va ser un any decisiu. Vaig marxar un semestre a St. Andrews, a Escòcia, gràcies a l'empenta d'un professor que crec que ara ja és jubilat, el John Beatty. I bueno, en aquella immersió em vaig adonar que realment el que volia era traduir. Suposo que també em va ajudar el fet d'haver de treballar, no?, a les cuines de la residència escocesa amb una xarxa al cap i fregant les escales com si fos aquí una miqueta la Ventafocs, no? En tornar, ja quedava molt poc per acabar el curs i vaig haver de posar-me al dia amb alguna assignatura no convalidable, suposo que alguns us hauré trobat, i ja vaig començar a pensar què volia fer quan acabés el grau o la carrera. Vaig començar a buscar editorials, agències de traducció, perquè tenia molt clar que jo m'hi volia dedicar. De fet, altres companys han seguit uns altres camins. Hi ha gent que ha obert agències de traducció, hi ha gent que treballa al Termcat, molts s'han dedicat a la docència també. Veureu que la carrera que heu escollit, per sort, té moltíssimes sortides. Bé, doncs, evidentment, després d'enviar tants currículums, picar tantes portes, doncs reps algunes negatives, no? Al principi costa que et donin aquesta oportunitat. Reps molts, ara no tenim res, però tindrem present, t'incluirem a la nostra base de dades, i d'altres que no contesten, no? Ni saben ni contestar. Però sabia que no em podia quedar aquí i havia de seguir endavant. En aquest cas em vaig posar en contacte amb l'ONG SOS Racisme, i vaig començar a traduir documentació de l'anglès al català al castellà i també entre català i castellà. D'aquesta manera, a més de contribuir en un projecte en el que hi creia, vaig fer les meves primeres passes professionals. Recordo que quan vaig acabar estava perduda, com segurament us sentireu molts ara mateix, i és un sentiment completament normal. El més fàcil, per dir-ho d'alguna manera, o el que jo sentia, era seguir estudiant, no? És com aquesta sensació del plàstic de bombolletes que et fa sentir una miqueta més segur. Dius, va, no? Continuo uns anyets més o un any més i així doncs vaig vegent, no? Vaig trepitjant una miqueta les aigües.
i em vaig apuntar al postgrau de traducció literària, que ara crec que combina literària i audiovisual, dirigit per l'Olivia de Miguel. Corria l'any 2004, corria perquè d'això ja veieu, ja fa molt de temps, i a més de fer el postgrau i les primeres traduccions, impartia classes d'anglès. Aquesta feina durant molt de temps ha sigut, diguem, la meva feina alimentària, no? Perquè al principi costa fer-se amb una cartera de clients prou suficient i prou forta com per tenir feina, no? Però bé, això em va ajudar també, i això veureu quan potser hagueu de compaginar algunes feines, tot és experiència, i en aquest cas, a més d'acabar de polir la meva llengua bé i estar en contacte amb l'anglès, em va donar doncs, aquesta empenta per obrir-me una miqueta més a la gent, em va ajudar a erradicar pors, per exemple, parlar en públic. No? Suposo que sense això, el que estic fent avui seria impossible, potser. Bé, quan vaig acabar el grau, l'Olivia de Miguel, que us deia, no sé si l'heu tingut, de fet no sé si continua sent professora o no, potser no, va veure el meu interès, li agradava com treballava i em va passar el contacte d'una editora de Planeta, en aquest cas dels segells empresarials. No? Llavors vaig començar a traduir els meus primers llibres, que de fet no eren literaris, sinó editorials, i eren manuals de gestió, llibres d'innovació a l'empresa, i bueno, etc. Ara potser pensareu, tenia padrina, no? Algú la va enxufar allà. Bé, jo d'això em prefereixo dir-ne contacte. Penseu que ningú no us donarà feina només perquè algú us recomani i ja teniu, diguem, el lloc assegurat, no? Però és important fer contactes, tenir contactes, conèixer gent. També ho és tenir sort, no ho descartem. Moltes vegades diem, heu de treballar molt, heu de conèixer gent, però també està aquest factor sort, no? El fet d'estar en un lloc i en el moment que toca. No? Quan és el moment que toca? No se sap, no? Si no, suposo que tot seria més fàcil. Potser aquell currículum que envieu ara no el responen fins al març o passat un any, això a mi m'ha passat. De fet, un dels meus primers i millors clients va trigar, diguem, un any, no? A contestar el meu correu. Això veureu que us passarà molt, també. També ajuda molt això que us deia, que tothom sàpiga que sou traductors. És a dir, algú potser coneix algú que coneix algun altre que necessita una traducció i potser necessita doncs, això, no? un document per fer uns estudis, el que sigui, o potser té una productora audiovisual i necessita algú per un petit documental. És imprescindible que tothom sàpiga que us dediqueu a la traducció, a la correcció, als serveis lingüístics, etc. No? Encara que sigui aquesta tieta que només veieu els dies de Nadal. És importantíssim. No, jo tampoc no vaig sortir de la carrera traduint perfectament. Passava algunes proves, d'altres no, però algunes agències m'anaven enviant encàrrecs i d'això doncs, també una va polint les seves eines. No? Sí que és veritat que ja no és com aquest embolcall de l'empresa, de la universitat, que et retorna el text amb correccions, sinó que bé, doncs, se l'espavila i moltes vegades si no diuen res potser dius ho podria haver fet una miqueta millor. Però com tot, és pràctica. Què més? M'he posat nerviosa. Bé, de tot se n'aprèn, eh? De tot se n'aprèn. Se n'aprèn dels errors, se n'aprèn també, per exemple, una cosa que faig molt i que estic convençuda que feu vosaltres també, que és esteu veient, per exemple, una pel·lícula, no? I veieu un subtítol i dius, ai, això com ha de ser, no? L'original, o la veieu doblada i aquí hi ha un joc de paraules que potser... I està molt bé perquè de tot se n'aprèn i podeu aprendre d'altres companys, no? O llegiu potser traduccions. És important que us seguiu formant sempre. Parlant de què tot se n'aprèn, trobareu pedretes al camí, pedres més grans i fins i tot roques. I tot forma part del procés. I us vull explicar bueno, això, aquesta anècdota, perquè és una cosa que ens pot passar a tots i bueno, com a mínim tenir una miqueta l'avís. No? Mireu, el primer any d'autònoma em va arribar un encàrrec un 23 de desembre. Era la traducció d'un fullet del castellà al català per una cadena de centres de bellesa. I tot venia per una agència més de Granada. La feina total era d'uns 30-35 euros, molt poquet. Eren dates molt especials, semblava un text facilet i potser no hi vaig posar tota la cura que hi hauria d'haver posat. Em van passar per alt uns petits errors i em vaig equivocar en la traducció d'una planta medicinal. Encara que això ho vaig saber el dia D. El dia D, el tràgic dia D va ser el dia que la gent se'm va trucar per dir mira, s'ha encaixat. S'ha encaixat i resulta que això havia d'anar imprès, han imprès no sé quants fullets i clar, és que tu has fet la traducció, no?
Em vaig repassar la feina, això és important que sapigueu, que sigueu conscients de la feina que heu fet, que sigueu sincers amb la vostra feina. Vaig dir el que estava malament, el que no, vaig assumir la meva part de culpa. Al final vam arribar a un acord i vaig haver de pagar una petita part de la impressió. El millor va ser que aquesta agència, temps després, em va escriure perquè seguís col·laborant amb ells, no? I jo que pensava que ho feia, vamos, horrendo. Evidentment els vaig dir que no. I això també és important. Amb el pas del temps, també paga la pena que decidiu amb qui voleu treballar. Amb qui us compensa treballar. Però bueno, d'això ja en parlarem més endavant. També us dic que la lliçó d'aquesta història és que no heu de subestimar mai cap feina, per petita que sigui o per fàcil que sembli. Després d'això vaig estar una setmaneta sense acceptar res. Pensava, i si fico la pota en una cosa més greu? Llavors també treballava per una agència que em passava informes d'accidents de l'alemany al castellà. Normalment eren informes d'aquests turístics, de turistes que van a Mallorca, per exemple, i s'estimben contra un vidre perquè no han vist el cercle vermell, no? Per exemple. I clar, pensava, si fico la pota en una cosa mèdica, no? Els que us vulgueu dedicar potser a la traducció mèdica, sabeu que un error realment pot costar fins i tot una vida. Doncs això, vaig estar molt malament durant un temps, però em vaig adonar que això havia de seguir, és a dir, la vostra carrera professional no es pot cimentar només amb els mals moments, sinó que hem de seguir endavant, no? Passaran moltes més coses durant la vostra vida professional. Hi haurà mals moments, és clar, coses que potser no expliquem a ningú, que no publiquem a les xarxes, oi? Segurament no diem que no hem passat una prova de traducció o que no hem lliurat a temps un text al client i que doncs, s'han enfadat. Que se'ns ha oblidat un lliurament i hem d'estar la nit anterior picant tecla per esmenar aquest error. O que hem entregat alguna cosa a mitges perquè no hem vist que hi havia més pestanyetes a l'Excel. Tot això passa, eh? I ens passa a tots, els que portem menys, els que portem més anys. Però també us passaran coses meravelloses. A clients que us feliciten o fins i tot us apugen la tarifa, no és un unicorn, és veritat. Autors que us posen els crèdits del seu segon llibre perquè saben que tu ja has traduït el primer. Encàrrecs de traducció que ajuden els més desfavorits. Feines d'interpretació, no? Com tenim ara mateix, que ajuden els participants a entendre's, i etc. Veureu però que aquest procés d'aprenentatge, com us deia abans, i sé que insisteixo molt en això, no s'acaba mai. Després de 12 anys, jo encara m'enganxo els dits amb algun projecte. No? Dic que sí, quan vaig a tope i tot i així, no? Ho accepto. O tinc por potser de demanar una miqueta més de tarifa. Però tot és procés també d'aquest aprenentatge. Però si el que us dic avui us pot ajudar en una cosa, només us vull dir que sigueu vosaltres mateixos sempre. Que sigueu sincers amb vosaltres i els vostres clients i amb la feina que podeu assumir. I us diré, evidentment, que treballeu de valent, que sigueu actius, però que no us compareu amb ningú, tampoc, perquè vosaltres sou vosaltres i les vostres circumstàncies. Que una prova de traducció no superada no us animi, com en el rasca i guanya, no? Diem, s'ha de seguir jugant, s'ha de seguir endavant. A la vida professional hi ha moments bons i dolents, dies tranquils i nits curtes per arribar a un lliurament. Però també vull que sigueu conscients que no traduïu pas pitjor per no traduir un best-seller o l'última pel·lícula que surt a la cartellera. Així tot, convindria tenir en compte que la traducció és una mà exigent, sobretot si sou autònoms, ja ho veureu. En aquest cas, heu de ser traductors, gestors de projectes, comptables alhora, no? Responsables de màrqueting i de les xarxes socials. Que ser els amos del vostre temps, això també és important, pot ser un parany i que moltes vegades li acabem dedicant molt més temps. I si em permeteu un consell de mare, és que sigueu bons companys, també. Que sigueu amables amb els que us envolten, encara que sigui virtualment. Va bé tenir un grup de gent que sumi, que no resti, companys en qui pugueu confiar. Per què us dic això? Perquè una altra manera de començar és fent pinya amb altres companys, ja sigui de la vostra promoció o d'altres. Abans us comentava que ser autònom és una arma de doble tall. Això que no tenim caps, no? Que no tenim jefes, és mentida. Som el nostre propi cap i de vegades podem ser massa durs amb nosaltres mateixos. Encara que ens costi organitzar-nos i dediquem més hores de les necessàries, sí que podem triar amb qui volem treballar. Al principi costa més, evidentment, perquè vols tenir l'oportunitat de traduir i d'adquirir experiència. Però amb el temps convé revisar amb qui us interessa més seguir col·laborant. Jo també vaig començar traduint per 4 cèntims la paraula.
Per això, quan alguns diem que comenceu, no?, que intenteu començar amb una tarifa més alta perquè costa pujar-la, és ben cert. De fet, hi ha qui diu que no s'aconsegueix mai pujar la tarifa, sinó que un canvia de clients, no? I potser també té part de raó. Entenc que quan comenceu costa més, no? No teniu tantes opcions per escollir, però val la pena que ho tingueu present. Tarifes i condicions a banda, el tracte, un cop més, també és important. Treballem i som persones, no som robots sense ànima. Recordo que la majoria dels meus clients van ser molt comprensius quan el meu pare va estar a punt de morir fa uns anys. Havíem d'anar a l'hospital, a correcuita, hi va haver molts imprevistos, oi? Tenia projectes a mitges que van haver de ser reassignats o que van quedar una miqueta a l'aire. Però després aquesta gent, aquests clients, van seguir allà. Com passa amb els moments, amb els amics, és en els mals moments on veus la qualitat humana i te n'adones si val la pena o no treballar per segons qui. I amb el temps veureu que prioritzar és avantatjós. Treballar-ho més tranquils i, per tant, molt millor, sabent que el client tal o qual paga bé a temps i que és flexible si teniu cap imprevist. I si em permeteu donar-vos uns últims consells per aquesta nova etapa que enceteu ara, primer, no deixeu de formar-vos. Feu qualsevol curs que us interessi, encara que no estigui directament relacionat amb la vostra feina. Potser un dia us tocarà traduir, per exemple, o revisar una sèrie policíaca i agraireu tenir experiència amb el llenguatge jurídic. En relació amb això, cuideu molt les amistats també fora del vostre àmbit. Sanitàries, cuineres, enginyeres, no? Mai no se sap quan necessites ajuda de primera mà per fer la feina. Jo recordo un encàrrec que em va haver d'ajudar un amic que era enginyer agrònom perquè jo no tenia ni idea de la maquinària de vaques, no? Així que va molt bé tenir sempre aquests glossaris humans a la prop. Dubteu sempre de tot, sempre. Les cicles porten punts, aquest dia crític, ara toca o no toca? Consulteu tot sempre, no feu com jo amb aquella herba medicinal. Reconcilieu-vos també amb l'ordinador. Les macros, les dreceres de teclat, de vegades són una mica empipadores, però es facilitaran molt la feina en el futur. I si sabeu picar més de dos dits, millor. En definitiva, imagino com us sentiu avui i us entenc. Teniu davant vostre un camí ple de dubtes, d'incertesa, d'inseguretat i de pors. Que no tot és de color de rosa, però no deixeu que us ho pintin tampoc negre com el carbó. Que com tota la vida, si realment us voleu dedicar a la traducció, a la correcció, a oferir serveis lingüístics, haureu de treballar de valent. Però procureu no desanimar-vos perquè aquesta professió val la pena. I m'agradaria acabar amb aquest fragment de la Jeanette Winterson traduït per la Dolors Odina. El mapa té més d'una ruta, més d'un destí. El mapa, que és el joc que es desplega, no porta a cap lloc concret. La fletxa que diu ets aquí és la primera coordenada. Hi ha moltes coses que no pots canviar quan ets petit, però pots preparar la maleta pel viatge. I jo us desitjo a tots un viatge apassionant a la vostra vida professional. Barbarin, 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 Barbarin,
Peggy Sue, try Betty Lou, try Mary Lou, but I never would do a Barbara. Rocking in a rolling, rocking in a really barbarin, barbarin. Moltes gràcies a la Xeresade per la seva lliçó de graduació i moltes gràcies també al cor de la UPF i a la seva directora, l'Aida Vera, que han interpretat el Barbarin de The Beach Boys. I ara sí, ara arriba aquell moment tan emocionant que esteu esperant. En aquesta sessió seran lliurats els diplomes commemoratius als graduats i a les graduades de les promocions 2020 i 2021 de la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge. Com sabeu, aquest any hem d'evitar al màxim els contactes interpersonals per prevenir els riscos de transmissió de la Covid. Per aquest motiu, us lliuraran el diploma a peu d'escenari i quan pugeu aquí i rebeu el reconeixement de les autoritats, s'ha d'evitar doncs, al màxim l'encaixament de mans i qualsevol altre contacte físic. Aquest any toca així. Això no treu que les autoritats, els vostres companys i companyes i segurament també tots els familiars i els amics que us estan seguint per internet us aplaudiran enèrgicament com us mereixeu i aquí entre vosaltres segur que també ho fareu tal i com us mereixeu. I per cert, aquella càmera d'allà, o sigui, quan pugeu i teniu la càmera, aquella és la vostra. Per tant, si mireu cap allà i podeu saludar totes les persones que us estan seguint i veient i que segur que us estan encoratjant i aplaudint. Val? Per tant, aquella d'allà és la vostra càmera. I fet aquests aclariments, sí que demanarem que pugin damunt de l'escenari en Sergi Torné, que és el vicerrector d'Ordenació Acadèmica. També l'Elisenda Bernal, que és sotsdirectora del Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge. I la Marta Marfany, que és vicedegana de la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge. Veig que esteu entrenats amb els aplaudiments, no hem de patir, veig que molt bé, malgrat que sigui la primera sessió del dematí, aneu amb força, o sigui que això no decaigui, d'acord? Que depèn de vosaltres. I ara, si us sembla, començarem pel grau de traducció i interpretació i primer de tot pujaran a l'escenari els graduats i graduades, el que dèiem, en traducció i interpretació de la promoció 2020, que són, esteu a punt? Sí? Nervis? Una mica? No. Vinga, la Bàrbara Aguiló Jaume. La Lídia Arroyo Purroy. L'Eva Azlor Maza. L'Anna Barrucal Verdún. L'Èlia Batanés Pladellorens. Montse Berlanga Ramiro. I aneu mirant la càmera, no? Aneu saludant, eh? La Marta Blanco González. La Lourdes Blanquez Pulido. Molt bé, molt bé. La Valentina Verónica Briceño Castillo. L'Àngel Castelló Marín. La Lídia Clavijo Padilla. En Jordi de la Vega Puig. Molt bé. T'has portat la claca, eh, Jordi? La Julieta Andrea Delgado Díez.
La Míriam Elalami Miroudi. La Laura Flores Rigabert. La Judit García Méndez. L'Olga Gómez Balduz. La Florencia Gutiérrez Burac. L'Andrea Hernández Padilla. No estan decaient, no, els aplaudiments? A veure, a veure. La Clara Hidalgo Batlló. La Meritxell Jordà Nicolau. La Amanda López de Araujo. L'Aina Marquès Hernández. La Laura Maria Martínez Casanya. La Maria Medrano Espelta. La Isaura Montull Fargas. La Yolanda Moreno Arranz. La Lisenda Morral Campreciós. Que bonic aquest cognom. L'Anna Moixí Bertrolí. Us han de sentir de l'altre costat del pati Jaume I, eh? A veure. La Maria Paris Moliner. En Víctor Pedro Gaia. La Joana Pena Tarradellas. La Irene Piqueres Anton. La Paula i Elen Prieto Mantinyan. La Susana Pujol i Cliviller. La Clàudia Quiñones Ruiz. Lilia Volkov Xucurov. L'Anna Sogas Linares. La Clàudia Soto Ibáñez. La Maria Vara Viruel. I l'Alba Vázquez Ocaña. Enhorabona. Molt bé, hem fet la promoció del 2020 i ara cridarem els nous graduats i graduades en traducció i interpretació de la promoció 2021. A punt? Sí? Nervis? Vosaltres també? Una mica? No. Ells que ja ho han passat, que no n'hi ha per tant. No. Vinga. Isabel Margarita Abrines Ramis. Raquel Acevedo Parra. Andrea Aguilar i Marzo. Helena Albiol Ávila. Mireia Altarriba Paracolls. Marina Amargan Casals. Mar Andreu Calvet. Maria Aragón González. No us oblideu de la càmera, eh? Maria Aranda Aranda. Melanie Arango Giraldo. Iria Baltar i Martínez. Mireia Bassa i Rebollo. Elisa Maria Belinchón Polei. Marina Bonet Bosch. Visca Víctor Bosque Gala. Anna Bussom Antolín. A veure aquests aplaudiments, a veure. Maria Cristina Cabrero Clariso. Sí, el temps que necessitis. Un fort aplaudiment. A punt? Sí? Jessica Cañete Vega. Bruno Cano i Cervero. Iván Castelló Marín. Lorena Cepero Leiva. Nerea Collado Moncada. Aida Colón Navarro. Josué Costa. Maria Cullerés Torrent. Un fort aplaudiment. A veure, aquestes mans.
Eudald de Llorenç Cabré. Laura de Vers Cantero. Gianluca Díaz Ponzi. Paula Fernández Almagro. Claudia Fernández Morenas. Emília Ferrer Andreu. Laura Ferrer Pedrosa. Aurora Ferro i Falgueres. Giulia Filimón. Ana Maria Flores Pavón. Núria Foguet Civit. Oiana Gallastegui Rey. Mar Gil Rico. Ana Cíntia Jiménez Martín. Mar Gómez Berlanga. Un aplaudiment fort. Aida Hernández Guàrdia. Roc Humet Vidal. Helena Judas Rodríguez. Roger Las Heras Gómez. Marina Lladó Pérez. Gayatri López. Andrea López Ros. Liué Márquez Jara. Mireia Martínez Gili. Núria Mascaró Triay. Meritxell Membrive Añó. Laura Molina Robles. Els d'allà al fons, a veure, a veure. Sandra Montero González. Irene Moreno Padial. Cristina Murcia Mila. Núria Oliver Álvarez. Laura Uller Aznar. Penseu amb la càmera, que us estan mirant. Fabiana Palacio Flores. Sara Palmer Juan. Laura Parés Jorba. Emma Pascual Soler. Ui, el Jordi encara no l'ha cridat. No t'he cridat encara. Ara sí, va. Jordi Pérez Urquizu. Daniel Alfredo Ribes Herrera. Clàudia Roca Descàrrega. Meritxell Roca Prat. Marina Núria Rodríguez Arraduà. Marta Rosa Pintó. Marta Rosillo Moya. Cristina Sáez Xorro. Júlia Salas Flores. Neus Salvador Garriga. Cristina San Pietro Gutiérrez. Laura Sánchez i Morán. No hi és. Laura Sánchez i Morán, no hi és. Clàudia Sánchez i Lieto. Carla San Juan Guinda. Meritxell Torres i Sureda. Xavier Torres Herrera. Va, els últims de la llista, però rebreu els aplaudiments tope. Ja veureu. Estefania Tudela Llorenç. Albert Vega Ortega. Neus Vila Jiménez. Mònica Vladimirova Vladimirova. Molt bé. Carlos Andrés Zamora Bermúdez. Un fort aplaudiment per tots vosaltres. Ben fort, ben fort, ben fort. A veure, a veure. Molt bé, i veig que ja s'estan preparant aquí a la meva dreta. Continuem pel grau en llengües aplicades i primer farem com abans. Cridarem a l'escenari els graduats i graduades en llengües aplicades de la promoció 2020, que ja els tenim a punt. Sí? Vinga. Iman Azanay. Míriam Carbó Meix. Lorena Chicharro Gavaldà. Irene Cribillés Oritz. Carlota Di Michele. Adriana Raquel Díaz. Joel Espejo Álvarez. Carai, el Joel. Té les fans de primera fila. Alexandra Frutos Antic. Júlia Fumàs Gasa. Raquel García Guayo. Pol García García. Penseu amb la càmera, eh?
Paloma Lapuza Fernández. Marc Lavado Serra. Marina Lleó Cid. Aina Lozada Brunet. Judit Martínez i Marciñac. Alexandra Pérez i Vallejo. Ana Pérez Izquierdo. Núria Pinyol Segura. Javier, sí, a punt? A punt, a punt, de veritat. Javier Ponce López. Antònia Mercè Riera Llull. Òscar Augusto Rivero Ortega. Núria Roger Triay. Ana Xiao Ruiz Blanco. Júlia Segalés Marines. Pau Trascastro Rodríguez. En Pau també porta els seus fans. Claudia Vallecicos Pino. Miguel Vázquez Sánchez. I Mar Fabregat Riesco. Un fort aplaudiment. A veure els del fons i els de davant. Vinga, a continuació cridarem els nous graduats i graduades en llengües aplicades de la promoció d'enguany 2021, que són... Paula Alaminos Noguer. Ana Alcalde Granado. Paula Caminero Fernández. Ana Campàs Gasull. Darisbel Correa Padrón. Marc Vicenç de los Santos Juanes García. Déu-n'hi-do, eh? Que llarg. Paula Escobar Escobar. Cristina Fernández Ruiz. Eva Florença Villacampa. Maria Jiménez Bustos. Georgina Gras Pérez. Ferran Aro Gironès. Ui, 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 aquí veig gent que no aplaudeix, eh? A veure, a veure. Ferran Aro Gironès. Júlia Mariscot Puigdemont. Alba Moix Vallès. Irene Morales Rodríguez. Nerea Oliver Pallàs. Aida Paz i Villanueva. Mireia Pujol Bruner. Sara Rambla Jordi. Berta Relats Molins. Mireia Romero Dorchin. Núria Serra Aguilar. Raquel Serrano López. Jana Surroca i Bernils. Judit Terrats Carballada. I la Irene Oroz Márquez. Un fort aplaudiment. I ara acabarem el lliurament de diplomes i la desfilada amb el doble grau en traducció, interpretació i llengües aplicades. I aquest cop us demano un aplaudiment molt especial perquè pujaran a l'escenari la primera promoció de graduats i graduades d'aquest grau, la promoció 2021, per tant, enhorabona. Esteu a punt? Matos, no esteu nerviosos? Una mica? No? A més, com que som menys, es veuen més. Fan, clar. Vinga, Maria Admella Severiano. Irene Baucells de la Penya. Penseu en mirar la càmera, eh? Laia Bosch Oliver. Paula Bruguer Sidera. Dominica Kinga Janús. I Joana Marí. Ara sí, eh? Aquí i a l'altre cantó del pati de Jaume I, un fort aplaudiment per tots vosaltres.
I fins aquí el lliurament de diplomes commemoratius a tots els graduats i a totes les graduades. Agraïm la presència a l'escenari de Sergi Torné, el vicerrector d'Ordenació Acadèmica, de l'Elisenda Bernal, sotsdirectora del Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge, i de la Marta Marfany, vicedegana de la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge. Un aplaudiment ben fort. I ara és l'hora dels parlaments, dels graduats i graduades, de vosaltres, que adreçaran unes paraules a tots els seus companys, els familiars, els amics i professors, en nom i representació de les promocions 2020-2021. I primer de tot us els presento, són en Jordi de la Vega Puig i l'Albert Vega Ortega, graduats en traducció i interpretació, la Xiao Ruiz Blanco i la Nerea Oliver Pallàs, graduades en llengües aplicades, i la Joana Marí Marí, del doble grau en traducció, interpretació i llengües aplicades. Quan vulgueu. Bé, bon dia a tothom, professorat, autoritats, companys i companyes de la Universitat Pompeu Fabra. En primer lloc, tant l'Albert com jo volem donar les gràcies a l'equip del deganat per haver comptat amb nosaltres per fer aquest petit parlament. Per nosaltres és tot un honor avui ser aquí per fer aquest petit comiat. Pel que fa a la promoció 2020, la qual represento, ja fa més d'un any que vam acabar el grau i per això, per molts de nosaltres, avui és un dia especial, perquè també som aquí per retrobar-nos, després d'un any en què els nostres camins han seguit camins molt diferents. Som una promoció marcada, sens dubte, per la pandèmia de la Covid-19. Van ser 4 anys de sacrifici, de treball, d'esforç, però mai oblidarem l'últim període. L'últim trimestre, com sabeu, el vam haver de passar des de casa. No vam posar fi a aquesta etapa com ens hauria agradat, però de ben segur avui som tots aquí, tots plegats, per celebrar aquesta petita graduació. Pel que fa a la promoció 2021, avui celebrem el final d'un recorregut, d'un projecte que va començar ara fa 4 anys, quan no sabíem ni què era una crida, quan el temps lliure encara no era una efemèride i, en definitiva, quan érem una mica més ingenus però també una mica menys savis. Si haguéssim de definir aquests 4 anys amb una única paraula, és ben bé que no ens en sortiríem. Són 4 anys d'experiències, unes bones i uns altres potser no tant, però ja se sap, tota pedra fa paret. Ens emportem els coneixements i habilitats adquirides durant la carrera, com ara la capacitat que, després de tants discursos orals, ja no ens tremoli la veu quan hem de parlar en públic, nota mental, prova no superada, per descomptat les amistats que han nascut i que ens han fet costat durant aquest període, i no em refereixo a l'Optimot o al Dipela, i també les experiències viscudes a la facultat, com aquells migdies encalçant breus instants de serenitat a la Gutenberg. I malgrat que l'any passat se'ns va presentar un Covidat no desitjat, que no cal dir que ens va obligar a replantejar gran part de les nostres vides, especialment la universitària, la perseverança, la disciplina i el sacrifici han estat les nostres bales d'argent per fer front a aquest antagonista. Però això no és l'epíleg d'aquesta història. Si bé les nostres fites no ens duran a construir camins, enlairar coets a l'espai o salvar vides, sí que erigirem ponts que uneixin persones i cultures. Farem volar la nostra creativitat envers les lletres i mantindrem en vida el patrimoni més important de qualsevol ésser humà, la seva llengua. En som els custodis, els seus transmissors i els encarregats que mai no es perdi. Així doncs, ara encetem una nova etapa on prendrem el relleu en solitari. Aquesta és la nostra història. Gràcies, doncs, de tot cor a tots els que avui sou aquí formant part d'aquesta graduació. Gràcies també a tots els que volíeu ser aquí, però per un motiu o un altre no heu pogut fer-ho. Avui és la festa de tots els graduats, tant els que som aquí com els que ens veieu des de casa. Finalment, no volem finalitzar aquest discurs sense donar les gràcies en majúscula a tots els professors i professores que en algun moment o un altre s'han creuat en el nostre camí. Gràcies als que sou aquí, gràcies als que ens veieu des de casa i també gràcies als que malauradament no heu pogut ser aquí avui, però de ben segur que us hauria agradat. Menció especial al nostre estimadíssim Bernat Corman, que avui també forma part
Doncs gràcies, Bernat, perquè avui també formes part d'aquesta petita festa. Gràcies a tothom i visca la Pompeu. Hola, bon dia. Vale. Bé, primer de tot, ens agradaria donar-vos la benvinguda a totes les persones que esteu aquí o bé seguint-nos també en línia. Ho hem aconseguit... Se'm sent? Sí? Vale. Ho hem aconseguit, gent. Hem tingut graduació. Qui hauria dit que després dels dos últims anys que hem passat, avui seríem aquí? Dues promocions de llengües aplicades, graduant-nos. Estem segures que amb la mateixa emoció que teníem de poder celebrar un acte com el d'avui, avui es tracta d'emocions barrejades. D'una banda, l'emoció del retrobament després de tant de temps, pràcticament un any i mig, que per alguns de nosaltres, doncs, doncs això, un any i mig. I d'altra banda, la sensació de comiat. Un comiat a una etapa que, per molt estranya que ens hagi resultat ser, és una etapa que recordarem sempre. Ja sigui per la gent que hem conegut o per les birres del migdia, a la plaça Gutenberg, o per als cafès de la cafeteria, que n'han sigut també molts. O també les classes a l'hora de dinar, els tàpers rescalfats, al matadero, o els seminaris a 8:45 del vespre. A les UPFMs, que n'han sigut poques, o el privilegi de saber que som l'única facultat de tota la Pompeu Fabra que pot marxar dues vegades. Al cap i a la fi, no som tan pringats. Així doncs, ens reunim avui aquí amb l'objectiu de poder tancar aquests últims 4 o 5 anys de la manera que es mereixen. Aquests darrers anys no han estat fàcils i de ben segur no han estat com ens els imaginàvem. L'últim curs acostuma a ser aquell que més volem esprémer, fer tot allò que ens ha quedat per fer, perquè sempre diem, ja ho farem, ens queda molt temps encara. Però de vegades, o d'un dia per l'altre gairebé, se'ns presenten unes parets que no esperàvem. I gens que ens l'esperàvem una pandèmia. Quina paret més gruixuda! Amb una mica de sort i amb una mica de retard, però avui som aquí, dient adeu a aquesta etapa tan bonica que hem pogut gaudir tots i totes juntes. Sembla que fes 4 anys que entràvem per les portes de la universitat, però ja en fa 4 anys. El nostre grau és un dels més petits, però ja ho diuen, que al pot petit hi ha la bona confitura. I aquí estem, dues petites famílies de lingüistes que hem tingut la sort de coincidir els uns amb els altres. I ara arriba aquell moment que tant acostuma a costar, prendre noves decisions, iniciar un nou camí. Ara arriba l'hora de la veritat. Els adeus no són fàcils, però estem segures que ens esperen molts trens als que pujar i que algun dia els nostres camins potser es tornaran a creuar. Enhorabona a tots i a totes i moltes gràcies per la vostra atenció. Claro. Hola a tothom, bon dia. Gràcies als graduats i als professors i també als pares, mares, famílies i amics i els que heu pogut venir i els que ens veieu des de casa i voldríem que fóssiu aquí. Gràcies a tots per la paciència, per acompanyar-nos i per donar-nos suport durant aquests anys. En primer lloc, voldria donar l'enhorabona als meus companys que també es graduen avui. Després de 5 anys, sent els conillets d'Índies del doble grau en traducció, interpretació i llengües aplicades, ens graduem, perquè clar, som la primera promoció en fer aquest doble grau i això no ho pot dir tothom. Han set 5 anys que no sabria ben bé com descriure, però que no canviaria per res. Hem estat 5 anys passant hores entre la Gutenberg i Glòries, abraçant cares de desconeguts que ara s'han convertit en persones imprescindibles, esperant ascensors eterns que no arribaven mai per no haver de pujar a peu fins a la 4ª planta. Emprenent aventures noves, com l'Erasmus, anant els dimecres a Rath o els dijous a Apolo, escalfant carmanyoles als micrones i moltes altres coses, però no ens enganyem. També han set 5 anys de feina i esforç, d'intentar ser la millor versió de nosaltres mateixos, d'estressar-nos durant la setmana 9 i de començar a escriure el camí que ens ha portat aquí avui. Han set 5 anys d'aprenentatge i creixement,
no només acadèmic, sinó que també personal. Hem rigut i hem plorat, hem gaudit i ens hem atabalat, però la gràcia ha estat en trobar l'equilibri que ha fet que aquests 5 anys siguin inoblidables. També vull aprofitar per felicitar els meus companys i professors per haver superat aquest darrer curs, ja que les classes telemàtiques i la semipresencialitat no ha estat gens fàcil, però entre tots hem sabut adaptar-nos. Sabem que no és la millor manera d'acabar aquests 5 anys, però crec que hauríem d'estar orgullosos d'haver-ho aconseguit. Avui som aquí per acomiadar aquesta etapa de la nostra vida, però també en comencem una de nova i us desitjo molta sort i encerts en aquesta aventura que ara comencem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi, Albert, Anna Xiao, Nerea i Joana. Malgrat els nervis, us ha sortit fantàstic. I aquestes paraules segur que representen els sentiments de tots vosaltres. Però hi ha més persones que us volen felicitar per la vostra graduació. Les voleu veure? Quin teniu una mostra? Va. Graduades, graduats, famílies, professorat, personal de gestió, la data d'avui és una data molt esperada i desitjada per tothom. En primer lloc, per la promoció 2021. Aquest grup us gradueu avui després de superar un curs marcat per les dificultats d'estudiar, aprendre i desenvolupar la vostra vida acadèmica en temps de pandèmia. A l'UPF ens hem adaptat a aquest nou escenari i gràcies a la vostra col·laboració hem pogut mantenir els campus de la universitat com a espais segurs. Però la data d'avui és també molt desitjada per la promoció 2020, també resilient a aquesta situació tan complexa. Finalment, podem celebrar la vostra graduació de manera presencial. Enhorabona, doncs, a aquestes dues promocions. I una salutació cordial per a familiars i amics i amigues. L'acte d'avui és també per vosaltres i de ben segur sou darrere la pantalla donant suport als nous graduats i graduades. Aquest curs us gradueu 2.087 estudiants de grau de la promoció 2020 i 2.012 estudiants de la promoció 2021. Si el fet de graduar-se ja és meritori per si mateix, fer-ho en època de pandèmia, amb totes les dificultats que això implica, és una gran fita i ens n'hem de sentir tots i totes molt orgullosos. És en els moments de crisi on aprendre i formar-se és més necessari que mai. I si alguna cosa ens ha ensenyat aquests 2 darrers anys és que el coneixement és el millor pla de contingència. Ara encareu un altre repte i és endinsar-vos en el mercat laboral, que és tan incert, complex i volàtil com ho pot ser la pandèmia. A la UPF us hem donat les eines necessàries per fer front a aquests reptes futurs. La nostra missió és formar bons i bones professionals, però també persones responsables i compromeses, que promoguin la innovació i la transformació social en la seva tasca diària. Avui passeu a formar part de la comunitat d'alumni i esdeveniu ambaixadors i ambaixadores d'una universitat que, a través de la seva recerca, transferència i transmissió de coneixement a les aules, vol impactar i contribuir a la millora del benestar de les persones i del planeta. Esperem i desitgem que porteu aquesta ensenya amb orgull i feu vostres els valors socials, mediambientals i de compromís amb la cultura que impregnen la nostra institució. També volem pensar que el vostre camí i relació amb l'UPF no acaba després de l'acte d'avui. Volem continuar sabent de vosaltres, dels vostres projectes i les vostres inquietuds. I qui sap, potser retrobar-nos en un futur com a estudiants d'un altre programa o com a docents. Us volem felicitar de nou per la vostra graduació i recordar-vos que la UPF és casa vostra. Sempre hi sereu benvinguts i benvingudes i sempre us farem costat. Els vostres triomfs i èxits són també els nostres i sempre els viurem amb orgull. Felicitats. Moltes gràcies per confiar en la nostra universitat i fins aviat. Una salutació al rector i a tota la comunitat universitària i enhorabona a tots vosaltres, graduats i graduades, en nom del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit productiu, la Universitat Pompeu Fabra rendeix comptes de la seva feina. Vosaltres, com a ciutadans, també ho haureu de fer. Heu tingut el privilegi de poder gaudir d'una ensenyament públic i de qualitat. Tingueu present la necessitat de retornar a la societat això que heu rebut, com també contribuir al desenvolupament de la universitat perquè pugui seguir fent aquesta tasca amb qualitat i amb els mitjans necessaris per a properes generacions.
Sou al final de la primera etapa d'un llarg viatge. Portareu amb vosaltres l'empremta del que heu après aquí. I no parlo només del coneixement, sinó parlo d'actituds davant la vida. Parlo de mantenir la fam per aprendre, de ser curiosos i crítics, de viure amb responsabilitat i ètica, de no perdre mai la passió per viure. Com deia Albert Einstein, la imaginació és molt més important que el coneixement, perquè el coneixement es limita al que sabem i al que entenem, mentre que la imaginació ens obre el món sencer a tot allò que podem arribar a conèixer i entendre. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i esperit crític, que defugin el fanatisme, que sàpiguen pensar i tinguin la passió per canviar el món. Comptem amb tots vosaltres, no ho oblideu mai. Moltes felicitats a tots i a totes. Hola, no sé si a vosaltres us passa, però jo penso, si fa 4 dies que érem junts a classe, que vam començar, i ara ja us heu graduat. Moltes felicitats. Com a degana de la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge, us desitjo molta sort en aquesta nova etapa. A reveure. Des del SACU us volem agrair tots aquests cursos que ens heu fet. Emocionar amb les vostres actuacions. Ser una universitat més solidària. Gaudir de les victòries esportives. I argumentar i convèncer. Molta sort i esperem poder compartir amb vosaltres tot això i molt més. Un, dos, tres, Pompeu! Nois, noies, gaudiu molt del final d'aquesta etapa i que no us falti la il·lusió per encarar el futur. Recordeu, l'educació és la via per millorar el món i ara el món us necessita. Enhorabona i gràcies per deixar-me formar part d'aquest dia. Una abraçada. Hola a todos. Hemos llegado al momento de las felicitaciones. Así que, bueno, me siento muy orgullosa de vosotros. Os felicito por el trabajo que habéis hecho y espero que nunca, nunca dejéis de aprender. Hasta luego. Graduades, graduats, ara sí, enhorabona. Els darrers 2 anys no han estat fàcils, però ho heu aconseguit. Tota la sort del món en la nova etapa. Benvinguts a la família dels alumni UPF i recordeu que aquesta sempre serà casa vostra. Si us plau, torneu-hi sovint. Fins aviat. Doncs aquest acte ja s'acaba. La Universitat Pompeu Fabra agraeix la vostra assistència i d'una manera especial a vosaltres, els qui n'heu estat protagonistes, els graduats i graduades de les promocions 2020 i 2021. Ens acomiadem també dels familiars i dels amics, els que heu vingut al campus i també els que ens heu seguit a la retransmissió de l'acte des de casa o a través de les xarxes socials. I acabarem, com s'han d'acabar aquests actes, amb l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de la UPF, dirigit per Aida Vera. I quan acabi l'himne, els graduats i les graduades podeu anar al pati Jaume I, on us retrobareu amb els familiars i els amics i on esteu convidats a una copa de cava per celebrar la vostra nova condició d'alumni de la Universitat Pompeu Fabra. Ara sí, hem arribat al final. Molt bon dia a tothom, fins a una altra ocasió i gaudeamos i igitur.
cor.